Hola, Carles, ens hem colat al plató de l'Opinacat, on s'estan acabant d'ultimant els darrers detalls perquè tot estigui a punt de cara a l'estrena de dilluns. I ens acompanya l'artífex d'aquest programa, el presentador i director Carlos Fuentes. Molt bona nit i benvingut a Badalona Comunicació de nou. Bona nit i gràcies per obrir les portes de casa meva una altra vegada, que és Televisió de Badalona, on he estat. Vaig estar 2 temporades i molt content de tornar, de veritat. És el que dèiem, les instal·lacions ja les coneixes. Sí. Estrenem, però... Però mira quin plató més maco que m'estan posant un plató aquí, que és magnífic, és guapíssim. Me trobaré molt a gust i la gent a casa també ho agredirà. I més enllà del plató, quins canvis podrà veure la gent des de casa seva del programa respecte a aquestes 2 temporades que vas estar amb nosaltres? Pocs, perquè el programa funciona molt bé i no faig canvis quan funciona. O sigui, a veure, el programa porta la seva essència, que són les trucades. Ja sabeu, podeu trucar com sempre, podreu trucar pel telèfon, podreu participar a través de les xarxes, perquè ho fem perquè la gent pugui opinar. Els col·laboradors tenim més o menys els mateixos, en Gonzalo Bernardo, Ricard Fernández Déu, Montserrat Nebrera, Santiago Espot, Roger Heredia, l'alcalde de Sant Pere de Torelló, en Jordi Fàbrega, el nostre alcalde d'aquí de Badalona, en Xavier García Albiol, una mica... diferents perfils perquè la gent tingui l'oportunitat de participar també des de casa amb diferents opinions. A tots ells cares conegudes que acostumen a sortir, vaja, per la tele... Molt i a la Sexta, molts d'ells. Per exemple, el Rafa també, el Rafa López també, el Gonzalo Bernardo està a la Sexta, o sigui, són gent que sap fer televisió, o sigui, busco sempre als programes que la gent que vingui no només opini, sinó que sàpiga jugar a la televisió. Per aquells que no coneguin el programa, és un programa de debat, amb els seus tertulians, també, com deies, molt important la participació ciutadana, i amb ells tractes temes d'actualitat, sobretot temes socials. Ens pots avançar alguna miqueta de què parlareu la setmana vinent? Mira, nosaltres parlem de temes socials, però també apropant-nos a la política sense ofendre a ningú, perquè no m'agrada ofendre a ningú. Però un dels temes que penso molt és aquest de l'economia. A més tenim a Gonzalo Bernardos, per exemple, el dilluns que ve, i vull aprofitar-me d'aquest interrogant. Molt bé, diuen que l'economia va molt bé, no? que està funcionant molt bé, i com és que la gent diu que no té diners? Com que la gent diu que tot està molt car? Fins i tot fa poc que ha pujat l'IVA, no? Ha tornat a pujar l'IVA. Per tant, apropem temes col·loquials que la gent parla normalment i nosaltres donem l'oportunitat que tothom pugui opinar. La gent podrà opinar des de casa, entenc. Sí, sempre, sempre. O sigui, no faig aquest programa mai. Aquest programa que va començar l'any 2004 a Canal Català sempre ha tingut aquesta característica. Telèfon obert, sense filtracions, tothom pot entrar amb respecte. La veritat és que la gent respecta molt i opina. Que no és bonic això d'opinar i que sigui diferent les opinions. Nosaltres no creiem que hi hagi una opinió, un pensament únic. La grandesa de les persones és que tenim diferents opinions i la grandesa d'aquest programa és que es respecten les opinions. Alguna vegada ens hem passat, però en fi, intentaré controlar-lo. Doncs, Carlos, moltes gràcies i molta sort en aquesta nova etapa a Badalona Comunicació. Gràcies, estic molt content de tornar i també gràcies a tots els companys de la Televisió de Badalona, perquè jo vaig estar aquí molt bé i torno il·lusionat i amb ganes de fer aquest programa. Si no tingués il·lusió, no ho faria. Per tant, us espero dilluns que ve a 6:45 aquí a Televisió de Badalona a l'Opinacat. Ens ho passarem bé. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Que se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat.